Doncs en primer lloc tot l'agraïment, especialment al CECF, el Departament de Justícia i també aquest grup de treball, és a dir, aquesta qüestió que esmentaven, no? Que esmentava la magistrada a la taula, aquesta creació de saber sortint, no? d'aquestes caixetes. Només transmetre també que com a govern i amb la creació, no? doncs del Departament d'Igualtat i Feminismes hi ha aquesta clara voluntat, no? cap a aquesta erradicació, en el cas de les violències masclistes, però també de defensa dels drets humans, és a dir, en el departament comptem també amb una direcció general de refugi, de migració, refugi, antiracisme, una direcció general de drets humans, amb l'oficina de no discriminació, per tant, diguéssim, com a Igualtat i Feminismes tenim tot un marc que inclou les violències masclistes, però també tota una altra sèrie de defenses de drets per lluitar justament per qüestions com les que s'ha elaborat la guia i heu treballat a la taula. Des d'aquí també la nostra voluntat de continuar treballant, no? És a dir, que aquests grups de treball que s'han fet en el marc de l'Observatori també tinguin, en aquest cas, doncs, un espai, no? poder fomentar un espai de treball. En el nostre cas, específicament en el de les violències masclistes, però també vinculat amb les altres vulneracions de drets de les que s'ocupa el departament, comptem amb la Comissió Nacional per un abordatge coordinat de les violències masclistes, és l'òrgan de país, no? per coordinar-nos i per avançar en les eines cap a aquesta erradicació, i per tant el que hem anat treballant molt estretament amb el Departament de Justícia, però també doncs, amb la Fiscalia, és aquesta proactivitat, no? i per tant aquesta creació d'aquest comitè contra el tràfic d'éssers humans que pugui conjuntament això, no? els departaments i conjuntament doncs, amb la Fiscalia pugui anar avançant en el dia a dia en l'elaboració d'aquestes eines polítiques, model d'abordatge contra el tràfic d'éssers humans a Catalunya. Evidentment en el marc diguéssim, doncs del protocol català liderat per la Fiscalia d'Estrangeria, el Departament de Justícia que actua com a plenari, com a espai de seguiment, no? anual del treball en aquest marc. És a dir, que fins ara potser hem anat treballant una mica més en aquesta bilateralitat i el que volem amb el comitè és poder donar un impuls, no? o reforçar, no? per això també hem incorporat en el departament a la Rosa Zendón, que també s'ha citat a l'inici, doncs poder donar un pas més, no? o ajudar a tècnicament tirar endavant totes les eines que puguem necessitar per lluitar contra aquest tipus de violència. Per tant, doncs, tot l'agraïment a l'Observatori, a totes les persones, institucions del grup de treball, encoratjar a continuar aprofundint, a dedicant els vostres esforços i energies en aquesta lluita, doncs, que esdevé comuna a través dels compromisos de les institucions i també que individualment, no? doncs, ens deixem interpel·lar, colpir doncs, per aquesta forma contemporània d'esclavitud que és terrible i que per tant doncs, puguem continuar a encoratjar-nos amb aquesta bona feina. Moltes gràcies i seguim.